Ja ho sento molt. Ara començarem amb unes paraules d'en Josep Rufà. Josep, per favor, ens pots parlar sobre el model d'infraestructures que planteja Esquerra de cara a la nova república? Hola, gràcies i donar-vos les gràcies per la invitació a les Borges, que quasi és el primer cop que entro dins el poble, perquè sempre és un... No queda que passes per la carretera per anar cap a Lleida o cap a Saragossa, on tinc família. Però bé, molt agraït i sobretot per estar al costat de l'Andreu i del meu company Miquel Àngel Estradé. Bé, doncs la situació que ens trobem aquí, el que parlarem després molt àmpliament el Pep i el Miquel Àngel sobre la situació del 240, doncs és molt semblant a altres nacionals com la 340 que tenim, que puja des de Baix a Castelló fins a Barcelona. Una situació on tenim desdoblada la carretera des de l'Hospitalet fins a Altafulla i on la solució que proposem també a Esquerra és alliberar també el peatge des de l'Hospitalet fins a Baix a Tortosa, o quasi ja fins a les cares del Canà, i també alliberar el peatge, sobretot per vehicles pesats, des de Altafulla fins a Vilafranca, perquè realment construir, ampliar l'autovia, el que fa és ja xafar molt de territori, i allà el territori doncs, el tenim molt trinxat, entre vies d'AVE, vies de tren, carreteres i autovies, i realment el que estem fent és destruir la poca pagesia que queda, perquè és la part més fèrtil del territori del Camp de Tarragona. La situació d'infraestructures i el model que tenim és sobretot racionalitzar els costos d'obres i on tenim una situació que va paral·lel a aprofitar aquesta sortida i després veure com funciona realment per abans de tornar a destruir i gastar diners en baldes, en fer coses i projectes que potser no són necessaris. Però clar, la situació serà molt complicada al principi. I per això també trobem nosaltres que tallar és bo que el 2021 no renovin les concessions, perquè també ara tallar la concessió doncs seria també pagar uns diners a una empresa sense que faci el seu treball. Per tant, jo crec que s'han de mantindre els acords, perquè nosaltres som gent de complir acords i després ja veurem el que farem. I el que estem fent és la petició també al Congrés que ha fet ara la Teresa Jordà i nosaltres la setmana passada, la propera setmana la farem al Senat, és parlar una altra vegada d'infraestructures. Quasi cada setmana nosaltres hem de parlar alguna cosa d'infraestructures perquè és una situació que és molt, molt, molt greu. Si trobem després els eixos a dalt del Pirineu, això és, si aquí ens queixem, al Pirineu encara la situació és molt pitjor. Per tant, intentem treballar per el que és tot l'àmbit territorial de Catalunya. La Laura Castel, que és la senadora que porta els temes de foments, avui no he pogut estar aquí i llavors jo la substitueixo amb aquest acte, però el que fem és treballar tots conjuntaments amb ella, li aportem les idees i estem molt lligats amb el que és Esquerra i amb el govern de Catalunya per defensar a Madrid totes aquelles infraestructures que estaven previstes, que mentre formem part de l'estat espanyol que es compleixin. Després, com que nosaltres som adults i aportem molts anys de govern, sabrem fer les coses molt bé en contacte amb els ajuntaments i espero que amb les diputacions no gaire, perquè espero que les diputacions doncs se tanquin o sobretot perdin molt de poder, encara que estan fent ara una labor molt important per millorar carreteres que són de propietat de la Diputació. Però bé, tot això ho haurem d'anar recompartint i serà un procés una mica difícil i potser una mica complicat, però bé, si pensem que les diputacions s'han de substituir per un altre sistema, que és el de les vegueries, doncs haurem de veure com serà aquest traspàs i si el tema de les diputacions, les carreteres, seran responsabilitat de les vegueries o si no ja seran de la Generalitat. I al meu parer, jo crec que les diputacions actuals i les carreteres de les diputacions actuals tenen de passar sota el control de la Generalitat, perquè no crec que les vegueries puguin controlar o fer l'obra pública que està fent la Diputació. La Diputació, per exemple, de Tarragona fa unes obres molt importants a unir pobles i arreglar carreteres a nivell provincial, però això no es pot entendre perquè la Diputació també està fent un joc i mira molt el color polític del que està en els pobles i qui està manant. Nosaltres estem veient, per exemple, que Esquerra estem a la disposició a la Diputació de Tarragona, encara que sí que potser podem aportar moltes idees per tirar endavant algunes obres, però veus molt cap on van les obres i les inversions. Vull dir, això també és una de les coses que també estem de parar i les diputacions no, això han de deixar de fer aquest paper que el faci la Generalitat i que després, doncs, en el debat posterior també podem escoltar una mica les vostres propostes.